Hola, m'ha enviat Déu i us diu que... Déu meu, treu-me el dolor! Deixa'm entrar! Ai, és un miracle! Fa un segon jo era una inútil mutilada, però ara puc saltar i córrer i ballar! Gràcies, Déu! Gràcies, bon Jesuset! Escolti, què vol vostè? M'envia l'arcàngel Gabriel. Sí, el de les ales d'immaculada neu i ulls de flama. Porto bones noves per la humanitat. Ho sento, però s'ha equivocat. Jo no crec en Déu. Doncs com és que sap com es diu, Set Ciències? Penitència! Penediu-vos tothom, excepte Jesús. No vull dir pas tothom excepte Jesús. Vull dir que accepteu Jesús a la vostra vida i que us penediu també. Has dit sí, hippie? Ai, jo és que faig ioga, això. Vine, germà, pregarem junts. Escolti! Vol fer el favor d'anar-se'n? Si haguéssim volgut que vostè entrés, li hauríem donat una pista com ara... Oh, benvinguda, Cristiana, per què no entres? Però no ho hem fet, oi que no? Així doncs, per què no fots el camp d'una vegada? No, gràcies. Em penso asseure aquí mateix fins que ens hàgim salvat tots. No em miris a mi, Nil, jo sóc agnòstic. Penitència, penitència! El dia del judici s'acosta. El dia del judici? Què, em donaran un premi? Satànic! No, ni romàntic. Penitència, penitència! D'acord, faré penitència. Què et sembla si tu, jo i l'Esperit Sant anem a dalt a examinar més a fons les taques morals, eh? Això trencarà el gel. Heus aquí, l'il·luminable. Hola! Aquest és el moment de preocupar-se. Sí, més aviat. Vegeu. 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 Contempleu. Contempleu. Aragamador i els 4 cavallers de l'Apocalipsi. La fam, la pesta, la mort i l'altre. És una gavina, allò? Fam, aquesta gavina és una gavina. No, pesta és un gos. Què, un gos volador? Una catapulta, potser. La catapulta vola? Mort de fam. On és la novetat? Tecnologia miniaturitzada. Què? Tecnologia miniaturitzada. És relativament nova, no et sembla? No hi ha res tan avorrit com esperar l'apocalipsi. Bé, tret d'aquella pel·lícula. Quina pel·lícula? Chitty, chitty, bang, Sí, bang. clar. Que avorrida que era. Quin avorriment. Déu meu, quin avorriment. Una partida d'Scrabble? No, ara no. Deixa allà amb els altres, sisplau. De vegades Déu arriba a ser tan poc creatiu. Esclar, està preocupat pel seu fill. Per què? No és cristià renascut d'aquells? Una partideta d'Scrabble mort? Mort. Vols fer una partida d'Scrabble? És mort. Jo em moriré aviat si no aconsegueixo res per menjar, que podria ser un sandvitx. Heu vist això? He vist un grup de mida mitjana de gent que corria esbojarradament alçant els braços i xisclant. 20 dotzenes de bous han passat més d'un any en el mateix camp. És absolutament típic, això! Falten 5 minuts per la festa més transcendental de la meva vida i un sandvitx a gana d'esbutxar mig a casa. Bé, almenys si tenim alguna cosa per menjar, ja. Ai! Què? Sí, carn. Escolta, Nil, val més que endrecis tot això abans que arribin els primers convidats o tindràs problemes.
ja tens problemes.